I ja estem així de nou, senyores i senyors, ja saben que estem en directe a, o sigui, a Grup Televisió, el magazín, el millor magazín de la província de València, com no, a prop de tu, a prop de vostè, que està ahí cada dia seguint-nos. Ja saben que per les vesprades, si no es poden veure de matí, tenim les reposicions habituals. Si anem ara a un municipi que ens enamora, la veritat és que és un municipi que ens encanta saber d'ell i precisament tenim el plaer de tindre present ací a la màxima representant de la localitat, alcaldessa Marta Ortiz, benvinguda. Moltes gràcies, Quin plaer moltes tindre't gràcies. ací, ja ens vam entrevistar abans d'eleccions i Sí. bueno, estava així així perquè encara no s'havien presentat, evidentment, no sabien com ha anat, però ja sabem que pràcticament no, el dia 17 vas a continuar com alcaldessa de Benifaió. Com te sents, primer que res? Bueno, primer que res, donar-vos les gràcies perquè el plaer és meu el poder vindre ací, el que pugueu ficar a Benifaió i donar a conèixer al meu poble, no? Del que tan orgullosa pues, em sent i damunt vaig a tindre l'orgull de representar. Em sent bé perquè la veritat és que el resultat electoral pues, ha sigut una majoria absoluta, sempre és un gran resultat, no? Per al municipi. També anem a fer un poc d'autocrítica perquè, com ja vaig comentar en l'entrevista anterior, partíem de tindre 11 regidors i, per tant, també pues, anem a valorar el perquè d'aquesta disminució. No? Sempre està bé fer autoanàlisis, veure el perquè, no? I analitzar, però intentar fer-ho pues, sempre millor també. No? I analitzar aquestes qüestions sempre és important, ficar els peus en terra, tot i que, com he dit, pues, una majoria absoluta pues, és un gran resultat i la veritat Sí. és que estem contents. Diguem Sí. que tranquil·litza una miqueta, no? Sobretot per a prendre mesures importants, no? Per a la localitat. Sí, la veritat és que sí. Nosaltres, la veritat és que som un equip que vam començar en el 2015 governant en minoria, per tant també sabíem que, o sabem, no? Com ha sigut gestionar l'Ajuntament en una minoria i també ho vam dur bé 4 anys. Després hem tingut una majoria i ara també, no? Entonces, sí que és de veres que a l'hora de prendre pues, certes decisions pues, tens el recolzament del teu equip, no? Que al fi i al cap també no podem oblidar, quan parlem de majories absolutes, que quan tu no trobes un resultat, que al final també és el poble que ha depositat aquesta confiança en tu, no? I per tant, pues, és una qüestió que no la podem perdre. Molt agraïts als veïns i veïnes de Benifaió que de nou han depositat la confiança en nosaltres per a governar Benifaió, per a gestionar-lo i amb molta responsabilitat Clar. també, perquè això també pues, suposa marcar-nos pues, la línia de treball que hem intentat durar aquests 8 anys o més si cap, no? A l'hora de pues, retornar no? Aquesta confiança a la ciutadania. Evidentment, no? Comentàrem en l'anterior entrevista, te vas fer una pregunta clau, que era que la primera legislatura era un inici, una presa en contacte, començar els projectes nous per Benifaió, segons un desenvolupament, i la tercera, que estava en l'aire, perquè encara, evidentment, no s'havien presentat encara les eleccions, i no t'havies presentat oficialment, i, clar, evidentment, ja s'ha tancat. Se tanca el cercle en la tercera legislatura o n'hi ha més enllà? Bueno, de moment anem a iniciar una tercera legislatura i és el nostre objectiu, no? Sí. El planificar estos 4 anys que venen per davant, que per a nosaltres, o així ho sent jo també almenys, pues és una legislatura que diria de consolidació de projecte, no? Com bé has dit, arranques una legislatura, la segona legislatura la començàvem igual, no? Ja vam tenir un equip molt nombrós, no ha sigut una legislatura fàcil, ja ho vam Evidentment. parlar, pues la pandèmia, les inundacions, la inflació, gestionar tot això també que repercuteix en la gestió municipal. I ara pues, afrontem una nova etapa molt il·lusionant, en part de l'equip també Sí. renovat, que això també és important. També, cares noves. Sí. I pues, a consolidar no? Tots els projectes pues, que també hem treballat aquests 4 anys i que per les circumstàncies no hem pogut consolidar o executar. Així estem veient, Marta, alcaldessa, unes de les imatges precioses, per cert, Sí. de Benifaió, no? Fetes en dron. Clar, bueno, el municipi de així, la veritat és que és com que s'incubis tot en la teva ment, no? Sí. I quantes coses, quants projectes n'hi ha, no? Per a encetar aquesta legislatura, Marta, perquè, per exemple, teniu el centre polivalent, no? Sí. Que és una peça clau, no? Per a aquesta legislatura. Sí, és un repte de legislatura totalment. Per a nosaltres el Centre Polivalent és un projecte que ja duguem treballant diversos anys. Pues, com tot, no? Pues, hem començat de poquet a poquet, pues, vam començar adquirint part del solar, ara ja aquesta legislatura hem formalitzat la compra del solar al complet i ara ja pues, comencem el que és redacció de projecte i construcció de l'edifici, no? Que és el que l'objectiu de consolidar-lo aquesta legislatura. També pues, iniciem una legislatura molt il·lusionant
perquè l'aprovació del nou pla general per a Benifaió pues, va suposar moltes oportunitats per al poble, no? Tant de millora dels polígons, com d'ocupació, com de desenvolupament econòmic i també altres qüestions, com creació de noves zones verdes, noves zones esportives. La veritat és que ens ampli molt el poder desenvolupar aquesta, no?, aprovació del nou pla general que Benifaió compta, d'ordenació urbana, el pla general d'ordenació urbana, sí. Perquè nosaltres així també ho hem destacat en la campanya electoral, és Benifaió noves oportunitats, no? I esperem, pues, i és nostre desig treballar de valent per a poder dur-les totes endavant. Evidentment, en la societat cada volta està més viva, no? La sensació de que hem de guanyar espais, no? Durant dècades, evidentment, el cotxe ha sigut molt protagonista a totes les localitats, pràcticament de la província de València, però últimament molts ajuntaments esteu apostant per cada vegada més zones verdes, no? Quina importància li dones a això? Que el peató guanyi el cotxe? La veritat, moltíssima, tot i que també té les seves dificultats a vegades quan ho trasllades a la ciutadania, perquè al final també el vehicle l'utilitzem molt i és un canvi de costums, de sistema, de funcionament, que costa també, jo la primera, no? Però bueno, com a ajuntament és essencial el poder oferir llocs nous, zones d'esplai noves. A més, nosaltres ho hem vist en primera persona, que és que hem creat de nous, han funcionat i estan funcionant, no? Per tant, veus, ostres, doncs són iniciatives, són coses que apostes, no? Inversions que apostes i que després els veïns utilitzen, i això té que ser el nostre objectiu, no? Hem creat, doncs, no, un parc nou, hem creat una zona d'esplai en Torraós i tal, que Benifaió no comptava, la gent està, veus que està utilitzant-ho i, òbviament, volem ampliar, no? Noves zones esportives que hem fet i que veus que també s'utilitzen. I ara, en aquesta legislatura, doncs, volem crear també, atenent un poc a les demandes de la gent jove, doncs, un skate park, que Benifaió no en tenim, i és un punt d'encontre també de joves i tal. Volem també fer una nova zona de lo que són zones d'esplai, paelleros, punts d'encontre de la ciutadania que al final el que fa és que acudeix al poble i tampoc se'n va, no? I estàs donant aquestes opcions i aquesta oferta en un municipi, pues, que és molt important pel tema també del vehicle que parlem, no? Si tu com a administració, com a ajuntament ofereixes, te dones compte que la gent respon i és la nostra obligació, pues, seguir, no?, ampliant. Alcaldessa, el repte sobretot és escoltar bé els veïns, perquè clar, evidentment, sí. Tu has parlat ara de la dicotomia peató-cotxe, evidentment hem de guanyar cada vegada més zones verdes, això no és discutible per al peató, però també el cotxe és important per al moviment i el desplaçament, sí. No? De persones que, per exemple, que tinguin una necessitat. No? Fins a quin punt el diàleg és important per ajuntar, per exemple, aquests dos mons, com un exemple? És fonamental. I nosaltres és un repte de legislatura també l'augmentar els processos i els canals de comunicació, de participació ciutadana en l'Ajuntament. És un repte de legislatura que també ens hem marcat, perquè nosaltres ho acabem de viure també aquesta legislatura, la peatonalització de la plaça del Progrés, que és una plaça annexa a la plaça Major, i això, pues, ha sigut difícil gestionar en el sentit de que clar, tens un veïnat que requereix un lloc d'aparcament, però tu saps que estàs creant un nou espai dintre del centre del municipi i a vegades buscar aquest equilibri és molt difícil, no? Perquè sempre n'hi ha hagut descontent i en certa manera també m'he donat per lo que parlàvem, perquè pues, el lloc d'aparcament, el que em ubica a aparcar prop de casa, que després, en definitiva, tots ho volem, no estem dient que no ho necessitem o que no ho vulguem, però quan has de decidir una infraestructura, un nou espai, una nova plaça, un nou parc, una rehabilitació d'un carrer, que potser reduïxes alguna plaça d'aparcament, al final has de tenir una visió, pues, més de futur, no? De dir, n'hi ha que anar a més zones verdes, a una mobilitat més sostenible, i això a vegades traslladar a la ciutadania és important. Fer-ho bé. Entonces, és un repte de legislatura augmentar el que és aquesta participació i els canals de participació de l'Ajuntament i la ciutadania per fer-ho millor. Evidentment, has obert un tema interessant, que és el tema dels canals de comunicació. Saben que eres un expert en xarxes socials. És evident. És evident que cada vegada, no, les xarxes socials estan més presents, sobretot perquè la comunicació amb el ciutadà, ciutadana, és més directa. No? Fins a quin punt en la teva vida és important això? Sí, bueno, jo soc de les que participe de les xarxes socials. Ha tingut opinions de tot, a favor o en contra, no?
sempre he pensat que és una manera de directa d'estar en el veí, no? I d'atendre a vegades necessitats molt de dia a dia puntuals que se poden atendre a les xarxes socials. Això pues, du esos conflictes també, perquè a vegades traslladar un problema a les xarxes socials no significa sempre una resolució perquè se fa pública, evident, perquè hi ha coses que no pots resoldre immediatament, no? Però sí que sóc prou defensora de les xarxes socials, per lo bo i per lo roïn, que també ho tastem tot, per lo bo i per lo roïn, perquè penso que és un canal més de poder comunicar-me amb els veïns i el poder estar pues, més a prop, no? I sí que m'agrada, penso que és fonamental, i per això pues, des de l'Ajuntament hem de millorar, no? Aquesta situació de participació veí-ajuntament per a poder escoltar, escoltar més directament, no? I pues, que les teues decisions, que al final has de prendre, les teues decisions no, les decisions del poble, no? Que has de prendre en el plenari o en l'equip de govern, pues, siguen ajustades al sentir de la ciutadania, no? Que això és un poc el que tots volem, o almenys jo sí que vull, de dir, bueno, si prenc una decisió pues, que siga la més ajustada a la majoria de veïns i veïnes, sé que a vegades a tots és, això no és possible, però a la majoria d'ells, no? Perquè ells són els que han depositat la confiança en nosaltres. Clar, i tens que tindre una, com una capacitat molt ferma, no? Per a poder intentar agradar a tot el món, moltes vegades és impossible, perquè hi ha interessos, pues, moltes vegades quan són contradictoris, no? És una cosa evident, però el fet de tindre la voluntat d'aconseguir-ho és allò important, no? Home, clar, nosaltres som un equip que sempre intentem totes les decisions que prenem, a vegades més agradables o menys desagradables, s'ajusten, no? I tindré aquestes qüestions que estem parlant molt presents, perquè tu estàs ahí representant a la ciutadania, i això és polític, no? Hem de, a vegades, d'oblidar o de dir, bueno, nosaltres estem així perquè el poble ens ha triat i ens ha votat perquè representem, llavors no podem obviar això, no? És una cosa que a vegades ho fas amb més fortuna o amb més atino, a vegades amb més desatino, però nosaltres intentem tenir molt present, i per això és una qüestió que pensem que haguem de millorar. Fins a quin punt rodejar-se d'un equip és important? Perquè tu, per exemple, publiques un agraïment als companys i companyes per demostrar que és un equip indestructible, treballador i lluitador. Això ho has publicat, evidentment, a les xarxes socials. Fins a quin punt tenir un equip és important? I t'ho dic pel següent, perquè sé que, per exemple, hi ha alguns alcaldes que han perdut l'alcaldia a la Ribera precisament per rodejar-se d'un equip no talentós, que sí que ho era, però no tenia una dificultat de comunicació amb el ciutadà. Fins a quin punt de l'equip és important? A veure, per a mi, tenir un equip potent, un equip implicat, vocacional, professional, per a mi és fonamental. Gestionar un municipi sense un equip darrere, jo no ho concebís, no? Aleshores, els meus companys, jo estic molt orgullosa de tota la tasca que fan, cadascú des de les seues possibilitats, perquè tot el món no està alliberat, i avui me n'hi fa jo, no? Jo parlo de lo que conec, ser polític té una part molt vocacional, que fa que això també pues, se trasllade en la gestió, perquè no és per remuneració, entens? Evident. Que sí que se té, quan no pot ser d'una altra manera, però la veritat és que per a mi un equip és fonamental, un equip de lo que és l'equip institucional, que som els regidors i tal, que per a mi fan una tasca i sense ells jo no podria arribar, vull dir-te, si les persones no són superherois o superheroïnes, tens un equip darrere que treballa de valent per a que les coses isquen endavant i a vegades gestionar-lo té les seues dificultats també, però són persones i gestionem, no? Pues la tasca, els egos, el treball i l'esforç que fa la gent, i a vegades això també té la seva dificultat i ho podem fer millor o pitjor, però per a mi el meu equip és fonamental, igual que el meu equip, per la publicació que tu fes referència, el meu equip de partit, no? Venim d'una campanya electoral en la que sempre una campanya també desgasta més, de 8 anys de gestió, per això abans també te feia la referència de que hem de fer també autocrítica, a part de que duguem desgast de governar 8 anys, en el resultat electoral me referia a que 8 anys de gestió pues, també suposa un desgast, i si no tingueren també darrere un equip en el partit pues, que te dona suport de la campanya, i al final l'equip són persones que estan treballant molt, no? I entonces jo sense els meus companys de partit, de regidors, inclús també dels funcionaris que estan treballant a l'Ajuntament, que també has de fer equip de treball no? A l'hora de gestionar,
no ho trobo viable, no? És anar un contra el món no és possible, no? I perquè el projecte no hem d'oblidar que és un projecte col·lectiu de persones i que no és un projecte personal, independentment de que uno pugui tindre, no, els seus objectius personals, però així treballem per al poble i som un projecte col·lectiu i el projecte col·lectiu el formem persones i el treball de totes les persones. Evidentment, alcaldessa, saps ara que evidentment tenim, se visualitza ja siga Grup Televisió, en Ribera, Horta i evidentment València Capital, no? Anem a fer un poc reclam, no? De Benifaió, de la alcaldessa, no? Sobretot per la gent que no conega, que està mirant, no sé, a casa, quins motius serien aquells que tu destacaries per fer una escapadeta a Benifaió? A veure, per fer una escapadeta a Benifaió, ara damunt que comencem en el període estival i tal, pues, a veure, les festes patronals que les tenim en el mes d'agost, tenim la processó del foc, que ja ho vam parlar en l'anterior entrevista, correcte, que és una processó molt distinguida, per tant, del 20 al 22 d'agost, bueno, pràcticament 20 i 22 d'agost són les principals festes, el dia 20 és la processó, i estem pràcticament tot el mes d'agost de festes i la veritat pues, que és un bon moment, no, de dir, pues mira, vaig a Benifaió, mire la processó, que damunt té distincions de la Generalitat i tal, perquè és digne de veure i bueno, pues, que ho tenim més immediat. I després pues, pots disfrutar pues, de gaudir de monuments i patrimoni històric, que també el tenim. Pues, tenim la Torre de la Plaça, que després pues, la Plaça Major de Benifaió també és un lloc que convida a quedar-se, perquè n'hi ha molt d'ambient sempre, diàriament. Tenim el nostre mercat, tenim la Font de la Carrasca, la Torre de Musa, i la veritat és que el poder fer una visita històrica, no, al municipi, sí, pues la veritat és que ens encanta rebre, no, també visitants i gent d'altres municipis i tot, perquè és que és molt bonic i pots passar un dia pues, meravellós en Benifaió. Jo estic molt orgullosa del meu poble, com no vaig a dir-ho, de que per mi és el millor, vamos. I també la gastronomia, sabem que... A banda. Així, per exemple, ho comentem moltes vegades en el magazín, però de tu comentem que, per exemple, les fires que més funcionen són les fires de les tàpies, no? No sé per què, et pots fer una fira d'automoció, etcètera, el que vulguis, però la que més funciona, la que més presència té, són les tàpies. Per tant, sabem que la gastronomia és una forma, no?, de poder acostar-te, en aquest cas, a Benifaió. Què destacaries tu, per exemple? També, en Benifaió se menja molt bé, en general en tots els puestos de restauració en Benifaió se menja molt bé. També tenim productes típics de Benifaió, però van més de cara a Pasqua, però bueno, en Benifaió se pot menjar en tot. La coca boba què és? Perquè això no se m'ha quedat molt clar, la coca boba. Saps que és un postre d'allí, de Benifaió, que ho he llegit, no sé, ho he llegit. No sí, sé si... bueno, n'hi ha diverses, igual que en Pasqua, en Caratx, el tal, són productes més típics de Benifaió, però bueno, en general, vamos, passar un dia de visita, de menjar bé, sí, de gaudir, de tot. Molt bé, fantàstic. Alcaldessa, moltíssimes gràcies per estar present així en directe. No sé si vols apuntar alguna cosa més als veïns i veïnes de Benifaió, que estan mirant-nos ara en directe, si vols comentar algun aspecte més. Sí, bueno, agrair de nou pues, la confiança que han depositat en nosaltres novament, que el dia 17, este dissabte, a partir de les 12 en el Centre Cultural, pues, és el plenari d'investidura, com bé fes tu referència, i que pues, bueno, estem a la seva disposició per a seguir treballant per Benifaió. I donar-vos a vosaltres les gràcies, com dia al principi, per donar-nos veu i poder pues, bueno, promocionar i donar a conèixer el nostre poble, del que tan orgullosos ens sentim nosaltres i tots els veïns i veïnes, clar. Bien, alcaldessa, desitgem el millor per encetar aquesta tercera legislatura. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Un plaer.